Vintena de manifestants revien amb pancartes al president del Parlament de Catalunya. Les persones convocades pel CDR de la Ribera d'Ebre li exigien implicació per aturar l'abocador de Ribarroja d'Ebre. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dimarts 29 de gener. Avui, a més d'aquestes notícies, també destaquem altres titulars importants a les nostres comarques. L'empresa Electra Energia ha resultat l'adjudicada dels contractes de subministrament elèctric que ha portat a terme la central de compres de la Diputació de Castelló. No, no. Tortosa ha acollit la gala Numen, un somni de l'Ebre, per distingir a les entitats culturals ebrenques que han rebut premis i reconeixements durant el 2018. Per primera vegada, Vall de Roures es converteix en la seu del Festival Aragón Negro, un esdeveniment amb una gran trajectòria a Aragó i que ara fa cap a la capital de la comarca del Matarranya. Tortosa comptarà amb un nou espai cultural dedicat a la Jota. Des del consistori es pretén que siga un espai permanent, una iniciativa per ressaltar la cultura popular ebrenca. Una vintena de manifestants van rebre amb pancàrter el president del Parlament de Catalunya, Roger Torrent, quan es dirigia a la inauguració de la Fira Internacional de l'Oli de Mora la Nova. Les persones convocades pel CDR de la Ribera d'Ebre li exigien implicació per aturar el projecte de macroavocador de residus industrials que es planeja construir a Ribarroja d'Ebre. Una vintena de manifestants van rebre en pancartes el president del Parlament de Catalunya, Roger Torrent, quan es dirigia a la inauguració de la Fira Intercomarcal de l'Oli de Mora la Nova. Les persones convocades pel CDR de la Ribera d'Ebre li exigien implicació per aturar el projecte de macrobocador de residus industrials que es planeja construir a Riba Roja d'Ebre. Nosaltres volem una ribera neta, una ribera que s'ha reconegut el seu producte de qualitat i de proximitat. Sí i no n'arribaré a que se la reconegui per ser un pou de merda. Ja ho hem sigut prou solidaris en Catalunya i el que no és Catalunya. Ja n'hi ha prou. Sí, estic d'acord i que el país ha de mirar més al sud. No al mirem. Estem abandonats i això ho sabeu. I ja us està bé. I és molt trist. No, no ens està bé, ja, bé no. És. és una decisió que s'ha de prendre al territori, que ha de prendre al territori i que el conjunt del país ha de prendre, insisteixo, a mirar més al sud i ajudar a dinamitzar-lo i a posar-lo en valor que vol dir respectar el paisatge, que vol dir respectar la seva gent, que vol dir respectar les alternatives de futur que puguin tenir els ciutadans i les ciutadanes d'aquest territori. La reunió del conseller de Territori, Damià Calvet, amb els alcaldes s'ha enderrerit fins al 14 de febrer. Ho ha confirmat la presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim, que va visitar la conselleria per traslladar el sentit majoritari dels alcaldes de la comarca. Aleshores vaig poder manifestar que la Ribera d'Ebre sí que té un projecte de futur sí que té un projecte en el qual molta gent ha dedicat esforços i il·lusions i que el futur de la comarca, per la majoria de nosaltres, no passa per tenir un altre abocador. Els manifestants també van desplegar una pancarta on es titllava el president del Parlament de traïdor. Novament es van llançar consignes a favor de declarar la república. Davant de les crítiques, Torrent va recordar que membres de l'anterior govern pateixen l'exili i la presó. La policia local de Morella ja disposa d'un nou vehicle totalment equipat per oferir millor servei als veïns del municipi. La policia local de Morella renova el seu vehicle després de 14 anys de servei, calia adquirir un nou cotxe equipat totalment amb totes les ferramentes necessàries per a que el cos de policies poguera donar millor servei als veïns i veïnes del municipi. Ara, amb el nou vehicle adaptat a les necessitats i al terreny, l'antic Patrol passa a formar part dels cotxes auxiliars de la brigada d'obres. El cotxe que teníem fins ara, el, el, el Patro Pal Finder, pues, ja tenia bastant anys d'ús, quasi, quasi 14, llavors ja, eh, ja pensàvem que n'hi havia que, que renovar-lo. Durant aquests mesos sí que hem tingut eh, cotxes provisionals mentre s'acabava de fer tota l'adaptació la, d'aquest cotxe per les necessitats de, de la policia i ara sí que hi ja ha arribat el moment de tindre el cotxe de, definitiu i aquest és el cotxe que, que tindran ací els nostres policies locals pues, durant, pensem, Prou, prou anys i que pensem que donarà bon, bon servici. El grup municipal Movem Tortosa portarà al ple de febrer una segona moció vers la situació del cablejat penjat que hi ha a la ciutat. Segons el portaveu del grup Jordi Jordan, els cables aeris, a part de donar una mala imatge del municipi, pot provocar problemes de salut i sobretot de seguretat. Jordán també ha reconegut que no és una situació que es podrà arreglar d'un any per l'altre, ja que és una problemàtica heretada i els procediments legals no són precisament àgils, però insisteix en el fet que no perquè siga difícil cal renunciar a tenir un manteniment de qualitat del cablejat elèctric de la ciutat. Una situació que es dona pràcticament a tots els barris i a tots els pobles de lo que és la nostra trama urbana i en aquest sentit nosaltres el que volem és que s'actue com estan fent altres ciutats perquè considerem que genera per una banda una mala imatge de, de Tortosa i per una altra banda també evidentment eh, pot provocar tant problemes de salut com sobretot de seguretat. Som conscients que si no s'actua, si no hi ha una iniciativa política per part de l'Ajuntament, per part del consistori, difícilment, com estem veient, actuaran les empreses subministradores i per tant, com sempre, no ens podem quedar amb els braços creuats. L'Ajuntament de Morella ha reforçat aliances i nous projectes a Fitur per buscar altres mercats i territoris veïns als que unir-se o bé atraure a potencials turistes a través de turoperadors. La Nacional 232 i el Parador de Turisme són alguns exemples per atraure més visitants a la zona. La comarca dels Porcs a Fitur en guany no ha presentat cap esdeveniment especial com ho va fer Morella en les anteriors edicions amb la presentació de l'anunci o el sexeni. No obstant, el balanç és positiu, esperant veure resultats en els pròxims mesos. Hem tingut, la veritat, que nombroses reunions de caràcter més professional, en turoperadors, en nous projectes per a la nostra ciutat, i la veritat que, que il·lusionar és, no? en este 2019, després d'anys de, de, de xifres molt positives a nivell turístic, i crec que des de les administracions i també a nivell empresarial, pues, a treballar eh, molt fort i molt potent per a que aquest 2019 pues, sigui molt positiu. L'alcalde de Morella, Ramser Ripollès, en vista la obertura de la Nacional 232 en el tram de Montroig, ha donat a conèixer la importància d'intensificar aquesta acció de cara als potencials turistes d'Aragó. A més, aprofitava la presència de Reyes Maroto, ministre d'Indústria, Comerç i Turisme, per tractar la urgència de tirar endavant el projecte del Paradó Nacional de Turisme. Bé, jo crec que Fitur també ha anat, ha anat canviant i és una mica la punta de llança de, de com es veu el turisme del futur pròxim, no? Eh, en estos 4 anys jo crec que Fitur ha canviat a millor, al meu pareixer, en eixe aspecte més professional de, dels estants, afavorint, eh, pues al final, el, les col·laboracions, els, els acords eh, professionals, més que els, els grans fastos, no? Jo crec que és important, també, les, les presentacions, per la visualització que molts doni Fitur, però crec que hi ha que destacar aquest treball que està fent Turisme Comunitat Valenciana en aquest aspecte de major recolzament, al final, a la iniciativa empresarial i als nous projectes que poden eixir. Amb aquestes iniciatives, Morella llança una campanya de captació turística per tal de mantindre les xifres d'arribada de turisme tan destacades com les que es van tindre en el darrer exercici. Llum Verda a la nova empresa pública d'amposta, a través de la qual el govern d'Esquerra busca remunicipalitzar serveis. El punt més tens durant el ple ordinari de gener va ser, però, arran de la moció del grup CIU sobre l'Hospital Comarcal. En post de serveis municipals ja és una realitat amb els vots a favor de l'equip de govern, l'abstenció del PSC i la regidora no adscrita Rosita Pertegat i el vot en contra de Siu i el regidor Germán Siscar, el ple ha aprovat inicialment la creació de la nova empresa pública que ha de remunicipalitzar serveis. L'acord es va acabar de tensar, però, durant la moció de Siu referent a l'Hospital Comarcal que el govern va tombar. En una de les vuit propostes presentades en sessió plenària, el principal grup a l'oposició demanava una auditoria de gestió, més transparència i millores assistencials. L'alcalde va lamentar que s'utilitzi l'equipament sanitari en fins electoralistes i va recordar els escorcolls de la Guàrdia Civil ara farà quatre anys. L'han votat en contra perquè al senyor alcalde no li agrada que li porten la contrària i si no li portes la contrària es fica nerviós. I ha dit paraules en aquest plenari que a mi em dolen a l'ànima. Em sembla que l'alcalde d'Amposta no pot arribar als nivells que ha arribat avui aquí. L'hospital és un servei extraordinari, que sobta molt que Convergència i Unió hagi treballat durant 28 anys per crear-lo i fer-lo créixer i que ara, simplement perquè estan a l'oposició, en tres anys vulguen donar la sensació que es dona un mal servei, se dona un bon servei, s'han comprat dos ecògrafs, ara se licitarà la ressonància magnètica. Estem esperant el mamògraf de la Fundació de, de, del Zara, Mancio Ortega. amb crescut en activitat. Quin problema tenim? que la sanitat pública se n'ha ressentit del sistema de pagament que es fa a la concertada. I això ha eliminat aquells superàvits de 500.000 euros que tenia l'hospital cada any. La sessió plenària va arrencar amb un minut de silenci i un reconeixement al regidor del grup de Siu, José Tomàs Reverter, que va morir divendres a l'edat de 60 anys. Els portaveus de tots els grups municipals van coincidir en destacar la seva tasca per millorar en posta. Vinaròs aprova demà dimecres els pressupostos municipals 2019. Els comptes ascendeixen a la xifra de 28,7 milions d'euros, un increment de 700.000 euros respecte als comptes de l'anterior exercici. Aquests pressupostos, entre altres projectes, permetran posar en marxa la construcció de la passarel·la del riu Cervol i iniciar les obres del Col·legi Jaume I. Així ho expliquen la regidora d'Hisenda, Maria Cano, i l'alcalde de Vinaròs, Enric Pla. Com dius, medio milió més alta que la de l'any passat, la cifra de inversiones. Eh, luego tenemos, es, es a destacar por el hecho de que siempre interesa ¿no? eh, lo que vayamos haciendo de inversión, que al final es lo que se queda, porque el resto bueno pues es gasto corriente y gran parte va también a, a personal, que es la, casi la mitad del ese presupuesto del año 2019. Eh, comentar también bueno, eh, cómo ha ido la deuda durante estos años, nosotros lo encontramos cerca de 15 millones de euros, a 31 de diciembre está en 9.318.000 euros, así que la verdad que bueno también ha sido eh, esa disminución de deuda durante todos los años de unos 2 millones aproximadamente y siempre que hemos tenido algo de remanente hemos ido amortizando por parte del Ayuntamiento. En busca de mantener la capacidad inversora del municipio sense augmentar en ningú cas els, la imposició sobre la ciutadania eh, i eh, buscant de rentabilitzar i optimitzar eh, alguns ingressos com són els de l'Estat i també alguna taxa com és l'Ibio, eh, que ens permeten una, una capacitat de, de manteniment d'aquestes inversions crec que és molt important la concreció d'aquestes inversions. En aquests moments eh, ja s'ha presentat la primera part del projecte eh, executiu del Jaume I i per tant en, en apenes crec que són dos, dos mesos estarà ja acabat tot el projecte executiu i la que porta endavant i també la, la concreció de la direcció d'obres i es podrà ja licitar l'obra. El grup d'acció local de les Terres de l'Ebre va durar a terme aquest dilluns l'assemblea ordinària per fer balanç del 2018, un any positiu en el qual s'han presentat més d'una vintena de projectes per impulsar i potenciar el sector nàutic pesquer del territori. El grup d'acció local Terres de l'Ebre, el GALP, ha tancat el 2018 engegant més d'una vintena de projectes que impulsen el creixement del sector pesquer i acuícola del territori. Tots ells han estat posposats des d'empreses, d'entitats socials, del sector públic i confràries de pescadors. El sector pesquer és un dels motors de l'economia d'alguns municipis i per la qual, després del gran nombre de sol·licituds presentades, la GALP de la Mar de l'Ebre ha dut a terme una convocatòria extraordinària per 2019 per tal de finançar més projectes. Les partides provenen del Fons Europeu Marítim i de la Pesca, que va atorgar una assignació de 3,6 milions per al període entre 2017 i 2023. Hi ha hagut una augment de projectes per part del propi sector pesquer, les cofradies de pescadors, també algun projecte que no s'havia presentat fins ara de la Federació de Productors de Musclos del Delta de l'Ebre, de FEPROMODEL, també els ajuntaments, però sobretot el teixit, el teixit empresarial, no? la, la, la part productiva de, del, nostre, del nostre territori. Que, al final, la nostra estratègia de, de desenvolupament local participativa té aquest missatge. Nosaltres, aquests ajuts estan clarament enfocats a a l'economia productiva, a les empreses, a l'activitat econòmica del territori. Precisament, una de les iniciatives que va néixer en el marc dels projectes de cooperació va ser l'Associació Catalana de Dones de la Mar. Ja s'ha constituït la Junta i està previst organitzar pel 2019 una conferència en clau de país per tractar la situació de la dona en el món de la pesca. L'empresa local Electra Energia ha resultat l'adjudicària dels contractes de subministrament elèctric que ha portat a terme el centre de compres de la Diputació de Castelló, davant les dues empreses, Iberdrola i Endesa a l'oposició. David Contragoliat, Electra Energia, ha guanyat la licitació en el concurs de la central de reserves de la Diputació Provincial, en els sis lots en els quals va presentar proposta. La millora en el preu, l'atenció personalitzada, l'assessorament i el temps de resposta oferit pels aspirants als ajuntaments adherits a la central de compres ha fet que Electraenergia es posicione per davant de les seues competidores, Iberdrola i Endesa. Cal destacar també que dins de les ofertes inclou energia verda procedent de fonts renovables. L'empresa d'àmbit local ha participat en aquesta convocatòria amb l'objectiu de poder continuar subministrant als ajuntaments amb els que històricament ha tingut relació, com són els municipis de les comarques del nord de la província de Castelló i una part de Terol. Gairebé cinc anys i mig, després de clausurar provisionalment les instal·lacions, el govern espanyol ha anunciat aquest dimarts al matí que segellarà definitivament els pous i desmantellarà el projecte Castor, en acabar el Consell de Direcció de l'Administració Territorial de la Generalitat, el delegat de govern a les terres de l'Ebre Xavier Pallarès ha valorat positivament l'anunci a l'espera de que se concrete. Primeres reaccions a les terres de l'Ebre a l'anunci del govern espanyol del desmantellament definitiu del magatzem de gas Castor. Cinc anys i mig després de clausurar provisionalment les instal·lacions, la notícia rep positivament. Això sí, expenses que es concreti en quins terminis i com es durà a terme el segellament dels pous davant la inviabilitat de posar-lo de nou en marxa i el milionari cost que suposa mantenir la hibernació. Si la notícia així, a nivell de titular, se, se confirme, és una, la valoració inicial és positiva, com no pot ser d'altra manera. Després ho anirem seguint, a veure què és el que hi ha. I a veure què diu la lletra minuda que jo a vegades sempre, la, la, no sé, estem, diràs, diràs, que estem una mica escarmentats, i la lletra minuda l'haurem d'anar seguint les properes hores. Per tant, a nivell titular estem, estem molt satisfets. La ministra de Transició Ecològica ha comparegut al Senat a petició del senador republicà Miquel Aubà davant la falta de concreció de les respostes del govern espanyol a les preguntes per escrit que havia formulat el senador sobre els estudis del desmantellament. Tortosa ha reconegut una vuitantena de persones i entitats culturals ebrenques que han rebut premis i reconeixements durant el 2018 ha sigut en una gala que ha portat per títol Numen, un somni de l'Ebre. Què és Numen? Un concepte abstracte? Un gat? Una divinitat? Són múltiples les interpretacions, però amb un únic sentit. És la musa de qualsevol disciplina que inspira les persones a desenvolupar els seus projectes artístics per posar l'accent en el valor de la creació a les Terres de l'Ebre. L'espectacle en nomen, el Somni de l'Ebre, va retrohmenatge a més de 80 persones i entitats que durant el 2018 van rebre un reconeixement en qualsevol camp cultural com la fotografia, el cinema, la literatura o la comunicació. I aquest ennumen... Què vol dir? Ja ho hem dit, és la imaginació, la inspiració, però és algo més, és el fet de creure que podem. I avui parlava en Mònica i li diria, faré servir dues paraules que m'agraden molt, que són sostobar i aixorejar. Són dues paraules molt nostres i que trobo que és el que vol Numen. Numen vol sostobar-nos, eh? vol aixorejar aquesta consciència de territori. I dins d'aquests noms propis, també avui tenim noms absents i Dolors ron n'ha fet esment. Jo voldria personalitzar un dos. En l'honorable conseller a l'exili, Lluís Puigigordi, i en el president d'Òmnium, Jordi Cuixart. Des d'Òmnium Cultural vam voler fer un reconeixement a Ricardo Gascón, impulsor juntament amb Jesús Tibau, d'aquest certamen que va néixer les trobades dels dilluns de al forn. Vall de Roures, capital del Matarranya, passa a ser la seu oficial del festival Aragón Negro, junt amb altres municipis aragonesos on fan parada tota classe d'actes culturals en torn al festival. En la segona edició del festival Aragón Negro, Vall de Roures per primera vegada passa a ser la seu de l'esdeveniment la presentació de la novel·la Acadèmia de Jesús Santa Maria va tancar el primer cap de setmana del FAN al Matarranya, que ha continuat aquest dissabte i diumenge amb la lectura del primer concurs de microrelats i col·loqui Tertúlia sobre el llibre 10 razones per a matar, primera novel·la negra col·lectiva dirigida pel director del festival, Juan Bolea. Estem aquí, no?, a dins del... De, festival a este festival Negro, ¿no? que en realitat el director és Juan Bolea, pues, bueno, ell va propiciar que realment nasqués un, eh, un, un club d'escriptura, de, eh, un taller d'escriptura, millor dit, a Pina d'Ebre, i a partir d'ahí són gent que, que, anat, eh, que tenen una base eh, eh d'escriptura, de, una base literària, i han anat fent fins que ens bueno, presenten aquí. Han tret altres llibres, però en aquest cas és la primera novel·la col·lectiva feta a, a 20 mans, o sigui, 10 persones eh, han muntat una, una novel·la. Una novela coral que se adota Terme durante un mes de dos años de trebay en la cual cada escritores... ha escrito un capítulo siguiendo la matiz línea temporal y temática. El taller, el taller, yo creo que llevará unos 14 años. Yo me apunté ya iniciado el taller a los 3 o 4 años. Con Bolea, que es el que nos ha metido en la aventura esta de publicar, con él llevaremos 6 o 7 años. Y con él hemos hecho ya, no sé, 5 o 6 proyectos de publicar relatos, publicar novela. Y esta novela coral ya ha sido. resultat final, un resumen de de, de nos d'acord de a 10 persones durant más de dos anys, en coordinar tots els personatges, tota la trama. Segons els dicen, no nos han pillado ninguna incoherència. Des de l'Ajuntament de Vall de Rouures valorem molt positivament poder participar activament en l'organització d'aquest esdeveniment, ja que el festival té una gran trajectòria i afavoreix el municipi, atraent més visitants i donant a conèixer més a Vall de Rouures. El calendari Montsià Jove 2019 ja té les sis fotografies que representaran els mesos de l'any sota la temàtica que fas durant l'any. Es tracta de la jove Daniela Gallardo, una xica xilena que va arribar a les Terres de l'Ebre per cursar un grau superior d'informàtica. Gallardo és dissenyadora, gràfica i reconeix que s'ha enamorat del paisatge ebrenc de i per això el calendari d'enguany s'hi poden trobar imatges de les Terres de l'Ebre i de Xile. El Calendari és una iniciativa de la Xarxa del Servei de Joventut Montsià Jove i en guany ha celebrat la segona edició. Han participat en el concurs fins a un total de 12 joves d'entre 14 i 29 anys. Una és en mi poble i les altres ja són de del Delta i nada quería participar a per si, intentar de de, de veure què passava i nada no Pues estoy muy contenta. Yo me enamoré de San Carlos de la Rápida, <laughs> me encanta. Eh, creo que es muy tranquilo y es casi un paraíso, aunque me dicen que en verano no es tanto, que está muy lleno, pero en fin, yo estoy encantada con, con la gente, aprendiendo el catalán y, y no sé, hay, aprendiendo cosas nuevas y conociendo gente y lugares. La aldea estrena un nuevo casal de lloves, así como una nueva biblioteca. Todo el conjunto de instalaciones abrirá a horario habitual del casal. cada dia de 5 a 9 de la vesprada. Es tracta d'una iniciativa per donar impuls a la cultura i al jovent del municipi. L'Aldea està d'estrena amb la remodelació del Casal Jove i la nova biblioteca. L'espai compta amb una nova recepció, una sala polivalent per fer cursos de manualitats, així com diversos tallers amb plastilines, aluminis i una sala d'informàtica. Pels més petits també hi ha un espai insonoritzat amb coixins a terra per poder escoltar els compte-contes que es duran a terme. Hem ubicat aquest espai que tenim aquí a ara, que és la, la biblioteca. Antes la teníem ubica, ubicada a l'Ajuntament i hem decidit portar-la aquí baix per tindre-la una mica més a mà del, del que és els joves. Per la seva banda, l'alcalde del municipi, Dani Andreu, ha volgut agrair la bona acollida que ha causat entre la població aquesta remodelació de l'espai. Un espai que, segons Andreu, va néixer amb la vocació de ser un punt de trobada pels joves. I per aquest motiu agraeix en especial els quintos per la seva motivació en fer útil aquests espais. Molt satisfets, molt contents, Hi ha hagut moltíssima participació la gent ho ha acollit de la millor manera possible i que ha un acte cultural fes en ple i que hi hagi tanta i tanta gent és un bon signe de que la sanitat cultural del nostre poble ha caminat per bon camí. Els quintos, que són els que, quintos i joventut, evidentment, ells com a referent, no? però són els que d'alguna manera faran útil un espai en el qual s'ha invertit en el millor que es pot invertir a una societat, que és en cultura. Un projecte que ja està obert al públic i que va ser inaugurat amb una gran participació el passat divendres. Cinc Torres continua amb els preparatius per Sant Antoni. Finalment, aquest cap de setmana, un cop acabat l'esmorzar i ja amb les piles carregades, es va poder anar a buscar el mallo i les costelles, que formaran la barraca aquest cap de setmana. Continua la roda de Sant Antoni als ports. Els majorals de Sant Antoni de Cint Torres han aprofitat aquest cap de setmana per a celebrar el dia del Mayo, una jornada intensa que es tancava al migdia amb la planta d'aquest. Amb cordes i amb l'ajuda de la grua, el Mayo era plantat al centre de la plaça on més tard descarregaven les costelles que formaran la barraca. I així estem acabant de plantar el mallo i descarregant les costelles, que en un primer moment estava previst per les 12, però per problemes logístics s'ha complicat una mica i al final s'han pues, han fet les dues, quasi les tres de l'espera. Direm una, una mica més tard, però hem tingut sort que el temps l'ha acompanyat i, i tenim ahir la gent esperant al món, i és que ens han ajudat així i dinem una mica més tard, però aprofitant el bon temps, doncs, en què podem dinar al monte i acabar la feina antes. Tot i que la festa és aquest cap de setmana, els majorals del Sant Antoni 2019 fa mesos que treballen per poder treure endavant aquesta tradicional celebració. Els majorals, el, el dissabte que ve de nit, és que serà major l'any que ve, doncs, van, porten la barra, que és el que han fet tot l'any passat, que és, diguem ja, doncs, el, ja tens una base per començar la festa. La veritat que la treballa més, més pesada perquè després del fin de setmana de festa pues, està tot nit a la barra es va una mica pesat, però això és es el principi i ja tens una base per començar l'any següent i després, pues, en el nostre cas, al mes de desembre vam fer la matança del gorrino per poder donar menjar tant avui com el divendres com el dissabte a tots els col·laboradors que tenim i que vindran i de, de la matança van fer xorissos, llenguanisses, van fer també panxeta i després pues, doncs, pues, doncs, doncs, també vam fer loteria, la qual pues, doncs, cada un s'encarrega de vendre la seva part, I, i, ara durant el mes de gener, pues, doncs, ja el, el, dia, el dia de la vespa de Sant Antoni, ja hem anat per la llenya seca i, i, els roures. Amb el maio ben plantat, només queda esperar a que arribi la festa grossa, a la qual la majoria de Sant Antoni de Cintorres convida tots els veïns de la comarca. Tortosa comptarà amb un nou espai cultural dedicat a la Jota. Des del consistori es pretén que siga un espai permanent amb una exposició sobre la Jota, el bolero, el fandango i la rumba. La intenció és resaltar la cultura popular ebrenca. Tortosa serà la capital cultural catalana de l'any 2021. Per aquest motiu s'ha començat a treballar i habilitar un nou espai cultural dedicat a la jota, el bolero, el fandango i la rumba. En definitiva, un espai dedicat al folklore popular a Brenc. Si la cultura catalana a nivell ebrenc, eh, l'essència de la cultura catalana a nivell ebrenc és, eh, és la, la nostra cultura més, eh, més popular, el nostre folklore més popular, que és la, la nostra jota. I per tant, el fet de, de poder situar aquest espai amb en col·laboració amb Arturo Gaia i amb tota la feina que ells tenen i amb tota la feina que han fet al llarg d'aquests anys de recopilació, de documentació, de material, fa que avui poguéssim dir-vos que presentarem este, este projecte. El nou espai cultural tindrà lloc al Museu de la Ciutat, concretament al pavelló número 7, un espai que comptarà també amb una exposició permanent sobre la Jota. Aquest projecte compta amb la col·laboració de l'Escola Municipal de l'Oplanter, així com de l'Aula de Música Tradicional i Popular. I ara, lo, la nova oportunitat que tenim és d'activar aquest espai de coneixement de tota aquesta música d'arrel i de la nostra cultura popular, posar-ho a l'abast de la gent en aquest nou espai. L'entrada serà gratuïta i, tal com assegura l'alcaldessa, en poques setmanes s'espera poder obrir de cara al públic. Durant tres dies, Tortosa serà l'epicentre del món de col·leccionisme i antiguitats. El 15, 16 i 17 de febrer tindrà lloc la cinquena edició de la Fira Descarregada d'Antiguitats, Tortosa Antic, amb 1.200 metres quadrats de superfície i més d'una trentena d'expositors vinguts de diversos punts de l'Estat, però també d'Europa com Regne Unit, Alemanya o França. Unes xifres que augmenten en un 28% la participació respecte a altres edicions i on s'oferiran 18.500 articles, entre ells mobles, quadres, porcellanes o escultures. Tortosa Antic es tracta d'una de les mostres referents d'antiguetat, brocanteria i vintage a la demarcació accessible a tots els públics i col·leccionistes. El preu de l'entrada serà de 3 euros a taquilla i d'1,5 si es compra al portal. Una fira en una mostra una descarregada encara en més expositors que, que en els últims anys, és a dir, més metres quadrats ocupats en, en peces, és a dir, més peces a, a, a l'exposició i a l'abast de, del visitant. Eh, això també mos farà que també tinguéssim més procedències diferents de, dels expositors. Eh, ja he comentat que venien d'arreu de, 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 Catalunya, també venien de, del País Valencià, hi hem vingut d'Andalusia, crec de l'Aragó, també algun, teníem algun expositor internacional. Hem creat un moviment econòmic de 631.350 euros. És una xifra que jo crec que no és gens menyspreable i més eh, si tenim en compte que està focalitzada en tres sectors bàsics, com són els serveis, la restauració i l'hostaleria. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 29 de gener. Que tinguin una molt bona nit.